també el necessita. I fer un programa que rescata persones, que posa la transparència i la democràcia en primer terme per a que aquells que han desviat els diners públics es tinguin que tornar, que faça que l'economia siga un per a que la gent se pugui guanyar la vida i a més hem de transformar ecològicament aquesta economia, que faça que els serveis públics estiguen dignificats, estiguen al servei de la igualtat i dels drets de les persones, sanitat, justícia, educació, les ajudes a la dependència, la cultura, tot això són polítiques públiques que fins ara s'han abandonat i que s'han de recuperar. I un sistema de finançament just que hem de reclamar al govern d'Espanya i que el que suposa és que no volem ser més que ningú, però volem ser tractats justament. Tot això són línies programàtiques que s'han de posar en un paper com avui, que les hem signat i que necessiten el seu temps de diàleg, de posar-nos d'acord, d'escoltar-nos, de parlar i de transigir. I això és el que hem fet durant aquests dies. Parlar, escoltar-nos i transigir. I això necessita un temps. I avui era el temps. Avui que se constituïssin les Corts Valencianes del Canvi. Avui que per fi ha pogut entrar un discurs de canvi en les Corts Valencianes i que hem pogut assistir a uns discursos que fan augurar que les persones seran el centre de la política, avui hem signat aquest document. Avui hem tancat el què i demà parlarem del qui. I cada cosa té el seu temps. I tot hi serà. Ho vam dir des del primer dia. Tinc l'absoluta convicció i seguretat que tindrem un govern de canvi, un govern fort, un govern dialogant, un govern que escolta i un govern que la política la creu com allò que millora la vida de les persones. I estic convençuda, des del primer dia, des del dia 24 a les 11 de la nit, que això ho anem a aconseguir. I avui és un pas important per a tots.